radicalment amb els últims temps. Jo crec que s'ha accelerat els canvis, segur que després el Tatxo ens ho podrà dir amb molta més precisió. S'ha accelerat com a conseqüència de la digitalització, com a conseqüència de la convergència tecnològica, s'ha multiplicat extraordinàriament l'oferta, multitud de canals de TDT, en aquest cas singular de l'estat espanyol, a altres àmbits europeus el cable és molt més present, més tota l'oferta de televisió de pagament, que, com veurem després, ha tingut un creixement realment molt important, però també i especialment amb tota l'oferta de serveis OTT, és a dir, tots els serveis over the top s'han incrementat d'una manera substancial. Aquí, naturalment, estem parlant de Netflix, estem parlant de HBO, que va entrar com a plataforma també, HBO Espanya, em sembla que era ahir, o Amazon, que com dèiem sembla que no sigui molt present en aquest àmbit audiovisual i ho és d'una manera extraordinària. I per tant, tots aquests fan continguts. El tema és veure quins són els continguts que podem fer, si ho hem de fer de la seva mà, hem de fer uns continguts propis i originals. Sempre s'ha dit, i això ho va dir el Bill Gates ja l'any 96, content is king. El tema és quin és el tipus de contingut perquè pugui arribar a realment ser el rei. Perquè, a més, aquests continguts s'han de produir. Jo recordo una conversa amb el Jaume Roures que deia que als Estats Units hi havia una indústria audiovisual potent, a Europa potser no tan potent. Cal veure com s'enforteix aquesta indústria audiovisual europea, potser un bon exemple en aquest cas és Mediapro i altres empreses. Perquè a Catalunya disposem de 1.700 empreses dedicades al sector audiovisual, amb 8.000 professionals, a més, que generen, per tant, una ocupació d'un alt valor afegit. Però també és veritat que la seva participació en el PIB català és escassa, no arriba ni al 1%. Per tant, la idea és com podem tenir projectes de qualitat, ambiciosos, capaços d'aglutinar recursos importants i que tinguin una vocació d'atraure grans públics. I també, en definitiva, com podem internacionalitzar les nostres produccions. Realment, aquest és un dels grans reptes que també presenta el sector audiovisual a casa nostra. Cal tenir en compte que el pressupost mitjà de les produccions audiovisuals catalanes està encara lluny, bastant per sota dels estàndards internacionals. Quin és el paper, d'altra banda, que han de jugar aquests nous actors, aquests nous players? Em refereixo a Netflix, em refereixo a HBO, han de contribuir també en l'àmbit de la producció local. Com vostès saben, en aquests moments està en procés de modificació la nova directiva de serveis de comunicació audiovisual i el CAC, conjuntament amb altres reguladors europeus, també ha fet les seves aportacions, les seves reflexions, els seus comentaris, en el sentit de considerar que també aquests grans players han de contribuir al finançament de la producció de continguts locals, o també considerar que la reserva d'un 20% dels catàlegs dels serveis sota demanda per l'obra audiovisual o per l'obra audiovisual europea són insuficients, que cal elevar-los. El Parlament Europeu ja ho ha elevat fins a un 30%, nosaltres creiem que això encara és insuficient. Per acabar, una referència als drets d'emissió, molt concretament als drets d'emissió esportius. I per això fer una referència, com deia abans, al tema de la televisió de pagament. La televisió de pagament també ha tingut un increment molt important de l'any 14 a l'any 16. L'any 14 teníem una penetració d'apenes un 8-9%, en aquests moments estem parlant d'una penetració d'un 27,5%, i amb gran capacitat de creixement, perquè, per exemple, al Regne Unit la penetració és aproximadament d'un 60%. Perquè i un dels drivers d'aquest creixement, naturalment, són els continguts premium, i entre els continguts premium està els de l'oferta audiovisual, en aquest cas, oferta audiovisual esportiva. I també amb la creació de canals temàtics de pagament en l'àmbit esportiu, com pot ser Bein Esport, participada per Mediapro, i del qual segur potser el Tatxo ens en pot donar després alguns detalls. Preocupacions pel que fa a l'àmbit de la televisió de pagament i concretament dels drets esportius. Concretament pensar que la presència del català
en aquest àmbit de la televisió de pagament és molt escassa, pràcticament residual. I creiem que aquests continguts prèmiums, i aquí no em refereixo només als esports, sinó també a l'àmbit del cinema o a l'àmbit de la ficció, els ciutadans de Catalunya haurien de poder gaudir d'aquests continguts amb la seva pròpia llengua. Pel que fa a l'àmbit esportiu, recordar que fins fa poc, fins no fa massa, Televisió de Catalunya, la televisió pública catalana, gaudia d'alguns drets esportius molt importants, com era amb la Fórmula 1, fa poc temps, fa una mica més de temps tot el que feia referència a la Lliga de Futbol professional. Això ha canviat radicalment i tots aquests continguts han anat a parar a la televisió de pagament. Recordar que a casa nostra, a diferència d'altres països europeus de dimensió similar a nosaltres, com puguin ser Àustria, com puguin ser Dinamarca, com pugui ser Suïssa, a casa nostra, a Catalunya, tenim un actor esportiu de primer ordre mundial. Naturalment m'estic referint al Futbol Club Barcelona, al Barça. Tot el que envolta els Barça, els partits, els resums, els postpartits, les entrevistes amb els jugadors, tot això susciten un gran interès de la ciutadania. Per tant, la presència també d'aquests continguts o de part d'aquests continguts, per exemple, els resums, jo crec que és important, també és important perquè l'usuari català pugui gaudir d'aquest tipus de continguts. Res més, veure que el nou panorama audiovisual presenta moltes incerteses, presenta molts reptes, també presenta moltes oportunitats. Agrair-li novament al Tacho que hagi volgut assistir a participar en aquesta sessió i els deixo amb ell. Bé, en primer lloc, gràcies, Roger. Jo no sé si els decebré una mica, perquè el Roger ha dit que parlaria de tantes coses que quan pensava, ostres, d'això que ha dit no em pensava parlar. D'això que dic tampoc ho tinc preparat, però vaja, que després estic disposat a contestar qualsevol pregunta. Si vostès creuen que el que diu el Roger mereix que jo doni alguna opinió, doncs la donaré, i si el Roger me la pregunta, doncs també. També volia demanar disculpes i a la bestreta perquè tenia previst fer aquesta xerrada començant per explicar, dividint-la en dues parts. Una per explicar com jo veia una mica el món audiovisual i acabar una mica amb la meva pròpia empresa. El que passa és que a mesura que ho anava fent me donava compte que segurament ho havia de fer al revés, que primer havia de venir a hablar de mi libro, explicar el que és Mediapro i després poder parlar dels temes més generals. Això és perquè jo tinc molta passió per la meva empresa, perquè l'he vist créixer des de molt petita i m'agrada molt parlar-ne d'ella, sobretot perquè penso que és molt poc coneguda. Tothom creu que coneix, o li sembla que coneix Mediapro, perquè escolta moltes notícies o que se'n parla bastant, però jo crec que en realitat es coneix molt poc. I per això m'agrada no sols venir i parlar del meu llibre, sinó que explicar-lo bé, perquè la gent realment conegui el que és. A Mediapro se la coneix tan malament que fins i tot hi ha confusió amb el nom. Hi ha gent que no sap si es diu Imagina o es diu Mediapro. Hi ha gent que pensa que Imagina és una empresa que és propietat del Juan Abelló i que és l'empresa que té accions amb una altra empresa que es diu Mediapro, que és controlada pel Jaume Roures, i que, a més, Televisa era de la Sexta i després va passar a ser a Mediapro i ara està a Imagina. Jo llegeixo coses de totes menes. Llavors, el primer que volia clarificar és molt senzill. Mediapro i Imagina és exactament el mateix. No hi ha cap diferència. No és que un estigui controlat per un, l'altre per un altre, exactament el mateix. És un problema de noms. Efectivament, podem dir-ne Imagina, podem dir-ne Mediapro. No hi ha cap mena de diferència. Jo, de fet, amb aquesta conferència em referiré sempre com a Mediapro.
perquè és el nom històric que vam agafar en un moment, nom que en un moment determinat vam canviar per una sèrie de circumstàncies, però que ara tornem a utilitzar de forma normal. És a dir, que som nosaltres mateixos que he creat aquest confusionisme i per tant intento jo també treure una mica de sobre. Imagina i Mediapro no tenen cap diferència amb accionariat, tenen el mateix accionariat exactament les dues. Bé, no. Els mateixos accionariats, les accions són propietaris de totes dues companyies. Per tant, amb això d'aquí, sempre dic, quan parlo d'això, sempre dic, intento que amb això hagi acabat la confusió, no s'acaba, ho sé perfectament, però continuaré llegint en algun lloc que sí Mediapro, que s'imagina, però com a mínim que vostès ja sàpiguin que és així. També la segona cosa per la qual Mediapro ha sigut desconeguda o ha sigut molt treballada ha sigut per culpa de la guerra del futbol. Nosaltres hem estat molt temps molt famosos, hem sigut molt coneguts, no per les coses que fèiem, sinó per les coses que deien de nosaltres, que normalment, amb un 95%, eren coses dolentes. I normalment també, en un 95%, les deia la mateixa gent. No era una cosa que... al final ho deia el grup Prisa, que tenia una gran capacitat de fer veure que eren moltes veus diferents les que les deien, però en realitat era una sola veu, segurament amb nom i cognom, que aconseguia que tota una sèrie de mitjans diguessin coses molt dolentes de nosaltres. És a dir, de tal manera que un titular de la guerra del futbol tapava i amagava tot el treball que fèiem en l'àmbit del grup, doncs els 3.000, 4.000, 4.500, fins als 5.000 que tenim ara, treballadors que treballaven a Mediapro. I, per tant, s'amagava tot el que fèiem nosaltres. I què fem nosaltres? Nosaltres tenim un eslògan a Mediapro que és «Som el que veus». I si s'analitza una mica el que fem, veurem que aquest eslògan no és una simple frase feta, sinó que realment és la pura veritat. Nosaltres som els productors de continguts que veuen només a Espanya una mitjana de 60 milions d'espectadors a la setmana, que es diu fàcil, però que el segon està a una distància bastant considerable. Som els que hem produït, des del principi, per parlar d'aquest campionat de Lliga, tots els partits de primera i segona divisió de la Lliga i hem fet arribar les imatges a tots els països del món. Som canals de televisió com beIN Sports, com beIN Sports La Liga, com Gol Televisión, com Real Madrid Televisión, com el canal de la Liga i d'altres. Som també els que tenim el canal Fórmula 1 Latinoamèrica, que és un canal de 24 hores al dia, que distribueix en exclusiva per tota Amèrica de parla castellana les carreres de Fórmula 1 i que té en aquests moments més d'11 milions d'abonats. Som els responsables de programes i sèries tan diferents com El Intermedio, Zapeando, Vis a Vis, Olmos y Robles, El Chiringuito de Pepe, El Club de la Comedia, Anclados, Águila Roja, Nit i Dia o The Young Pop. Young Pop, a més, sèrie que es va estrenar ahir a Espanya, a la nova OTT de HBO, que és una sèrie extraordinària dirigida pel Paolo Sorrentino amb la interpretació del Jude Law. Som els responsables de que més de 50 o 60 televisions de tot el món, entre elles la Fox, la CBS, CNN, NBC, televisions del Japó, de la Xina, de l'Àfrica, rebessin imatges en directe del terratrèmol que va haver a Itàlia, del cop d'estat a Turquia o de l'atemptat jihadista a Niça. Som els productors de la senyal de televisió dels partits, de tots els partits de les lligues de futbol, i aquí em deixo algun país segurament, d'Espanya, Portugal, França, Turquia, Grècia, Angola, Gabon, Emirats Àrabs, Colòmbia, Argentina i Bolívia. I també hem produït, també vam ser responsables de la senyal d'algun dels esports dels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Ja m'estic referint a esdeveniments propers. Si vaig enrere, la llista és innombrable, no?
on anem a produir, o estem produint ara, mundials de futbol de diferents categories a Jordània, a Xile, a Nova Zelanda o a Papua Nova Guinea. Papua Nova Guinea sembla un xiste, però fa exactament una setmana vam anar a produir allà, encarregats per la FIFA, el Mundial femení sub-20, que es va fer a Papua Nova Guinea. Som la productora espanyola que ha guanyat 2 Oscars de Hollywood i 27 Goyas. Som els que produeixen a Argentina, al nostre centre de producció, tots els canals de la gran multinacional de l'esport televisiu, que és ESPN, pel mercat americà. O a Singapur produïm tots els canals d'Eleven, també l'altre gegant dels esports en el món asiàtic. El nostre grup es divideix en 4 grans àrees. Una, distribució de drets esportius. 2, serveis tècnics audiovisuals. La tercera, els continguts, purament dits. I la quarta, que en diem nosaltres, altres activitats audiovisuals. I tot això ho fem, com deia també el Roger, amb 32 seus diferents, distribuïdes pels 4 continents. Estem a Miami, a Nova York, a Lisboa, a París, a Londres, a Dubai, a Singapur, a Buenos Aires, a molts altres llocs. I amb gairebé 5.000 persones treballant amb nosaltres. La pregunta és, i per què una empresa que va començar de zero fa 22 anys s'ha convertit en una de les principals productores de continguts del món? Perquè sí que vull fer un incís aquí. Hem dit que tenim dividit el grup en 4 divisions: distribució de drets, serveis tècnics audiovisuals, continguts audiovisuals. Però al final nosaltres, totes aquestes divisions, el que fan, que és la nostra feina, és què és el que fa Mediapro? El que fa Mediapro és produir continguts audiovisuals. Totes aquestes 4 divisions, el que es dediquen és a produir continguts audiovisuals. Doncs, per què ha passat això? Per què una empresa com aquesta s'ha diversificat així en 22 anys i ha crescut com ha crescut? La primera raó és la nostra pròpia història. L'any que es va crear Mediapro es començava un tímid procés d'externalització de les televisions, no sols públiques, sinó també televisions privades, televisions de tota mena. Procés que des de llavors ha estat imparable. I en aquells moments, el moment que va créixer Mediapro, van començar a crear productores de tota mena, com la nostra. Però gairebé totes, menys la nostra, tenien una característica, i és que totes elles buscaven l'especialització. En aquell moment estava sobrevalorada l'especialització. I les productores, n'hi havia unes que deien, jo tinc una unitat mòbil i alquilo una unitat mòbil, o en tinc 2. Jo tinc càmeres de vídeo i alquilo càmeres de vídeo. Jo faig continguts d'humor. Jo faig sèries dramàtiques. I buscaven això d'aquí. Nosaltres, les persones que vam fundar Mediapro, vam tenir la sort que vam treballar durant 10, alguns 10, jo 15 anys, amb una cadena de televisió com TV3, que va començar des de zero. I això ens va portar a que vam haver de conèixer des de molt a prop els diferents àmbits de la televisió, la producció, els continguts, els informatius, la tècnica, la distribució, fins i tot la publicitat. Hi ha gent aquí, gent que em coneix, que va treballar amb mi TV3 i se'n recordarà, jo a TV3 he fet gairebé de tot. Des de presentar un informatiu, fins a sortir de reporter, estar en un helicòpter fent no sé què, i ahir vaig sopar amb una persona jo no me'n recordava d'això, però vaig sopar amb una persona d'una agència de mitjans i em va dir, no, tu i jo ens vam conèixer perquè no sé quin any de TV3 tu i jo vam negociar les extraprimes. I pensava, ostres, fixa't tu, no sabia jo que jo també vaig negociar les extraprimes per TV3, no? Que és una cosa fora del meu abast, però efectivament tenia raó. No recordo per què, a un determinat em van demanar si podia ajudar, hi havia un conflicte amb les extraprimes que cobraven d'aquella agència i vaig ficar-me a negociar i vam arribar a un acord sobre com tancar-les. Vull dir que havies de fer una mica de tot. Amb aquella TV3 de fa 30 anys
doncs havies de saber fer de tot, o com a mínim podies aprendre a fer de tot. És així. Jo he fet anar no sols he tingut el teleprompter aquí i he llegit, sinó que també l'he fet anar pel company que estava fent de presentador en aquell moment, jo li he fet anar el teleprompter, per exemple. Per tant, si nosaltres anàvem a crear volíem dedicar-nos a fer televisió des de fora d'una cadena i, per tant, crear una productora, per què ens havíem d'especialitzar en una única cosa? Si nosaltres estàvem segurs que ho podíem fer gairebé tot bé i, a més, ens sentíem confiats que podíem convèncer els nostres clients que així era, que podíem oferir-los tota mena de serveis. És per això que Mediapro ha crescut d'una manera exponencial, s'ha anat fent més gran i s'ha convertit en una productora que és de molt difícil comparació en el món. Ja sé que aquestes paraules poden semblar una mica agosarades, però això és una altra part que dic que és poc coneguda a Mediapro. O sigui, és molt difícil, no hi ha una companyia. Mediapro, quan em pregunten a vegades, em pregunten a mi, qui és el vostre competidor? Jo sempre contesto, i és la pura veritat, nosaltres no tenim un competidor a nivell global. No hi ha una companyia al món que faci el que fa Mediapro. Tenim molts competidors en cada un dels àmbits. Tenim una empresa que fa documentals, doncs tenim un competidor d'una empresa que fa documentals. Si nosaltres fem sèries de televisió, tenim moltes empreses que competeixen amb nosaltres de televisió. Però una empresa que abarqui tot el sector, tots els 360 graus del món audiovisual, no n'hi ha d'altra en tot el món. Per això també és difícil trobar en el món una productora que facturi, o sigui, que tingui la dimensió que té Mediapro. Aquesta seria una mica l'explicació històrica del nostre model, però hi ha altres raons. Una és la responsabilitat i l'autonomia per les persones que treballen en el grup. Si la gent comparés el nostre grup amb altres del mateix tamany, es sorprendria de lo poc vertical que és el nostre grup. Tenim una estructura molt horitzontal, en la qual la gent té molta autonomia per executar la seva feina i pel mateix assumeix també molta responsabilitat en el que fa. Per això intentem tenir els mínims escalons intermitjos possibles. Aquí hi ha algú de Mediapro aquí que diu que sí, o sigui que no. Aquestes dues característiques, responsabilitat i autonomia, ens permeten tenir un grup amb altres dues característiques molt importants, que són flexibilitat i agilitat. Flexibilitat i agilitat per interpretar el que volen els nostres clients i adaptar-nos molt ràpidament a allò que volen. Combatim cada dia des del grup, espero que amb èxit, l'esclerosi que afecta a moltes empreses quan creixen i que moltes vegades els fa creure que són més importants que els seus propis clients. Hi ha molts exemples a la vida d'empreses grans que al final consideren que són ells més importants que els clients que tenen. Esperem que a nosaltres no ens passi cas. I una altra característica nostra és la innovació i la incorporació sempre de les últimes tecnologies. Nosaltres som una empresa a l'avantguarda tecnològica. Els nostres serveis tècnics serveis audiovisuals tècnics són sempre, des de fa molts anys, estan a l'avantguarda d'aquí a Espanya de donar sempre les millors solucions tècniques. I tenim un important departament d'inversions i de recerca i investigació. I ficaré algun petit exemple. Amb 3D vam crear el nostre propi sistema de 3D i vam ser la primera empresa en el món que va fer transmissions en directe amb 3D, transmissions de partit de futbol. El problema no era el sistema, el problema era el 3D en general, que no ha funcionat, perquè la gent no comprava televisions de 3D. Però nosaltres, si hagués funcionat el sistema, si realment el telespectador hagués tingut ganes i s'hagués comprat aparells de 3D, s'hagués ficat les ulleres i ho hagués vist, nosaltres vam estar transmetent ja partits de futbol en 3D, sent la primera televisió que ho feia, amb un sistema totalment fet per nosaltres.
Som pioners amb el 4K. 4K, no sé si ho sabeu, és el nou sistema de televisió que se diu 4K perquè la seva qualitat és 4 vegades superior a l'HD. En aquests moments, si compreu un televisor 4K, podreu veure ja una sèrie que estan fent a Netflix que es diu The Crown, que està feta en 4K i que és la sèrie amb HD ja és fantàstica, però amb 4K encara és més espectacular. Doncs nosaltres som també pioners a l'hora de fer transmissions en directe en 4K. Tenim 4 unitats mòbils de 4K i estem fent un partit a Espanya, un partit a Portugal i un partit a Turquia cada any en 4K, cada setmana en 4K. Hem desenvolupat també amb sistemes propis un sistema que es diu Automatic TV. Això ho vaig explicar un dia i el dia següent, espero que no passi avui, el titular de la conferència va ser MediaPro desarrolla un sistema para echar a los cámaras para transmitir los partidos de fútbol de la Liga sin cámaras. No és això exactament, intentaré explicar-ho millor. Tenim un sistema que es diu Automatic TV que efectivament pot transmetre partits de futbol o de bàsquet sense intervenció humana. Senzillament es planten les càmeres i els sistemes de software al lloc en qüestió, es deixen allí i només cal apretar un botó, comença el partit i les càmeres soles van seguint el partit i van fent la realització. Òbviament això no es pot fer servir ni en un partit de la Lliga Espanyola ni en un partit de segona divisió, però sí pot ser molt interessant, i ho és, de fet, estem tenint molta relació de clients, per fer partits del second o third tier, això que en diuen, per partits de tercera, segona divisió B, tercera divisió, per partits de tennis, de les federacions de hockey, per els quarts equips, el que sigui. Perquè en aquests moments ens trobem, i aquí enllaçaré una mica amb el que deia ara, deixaré de parlar de MediaPro, ens trobem que, i ho desenvolupo una mica després, la televisió s'està concebint d'una manera en què cada vegada hi ha més necessitat de continguts, i més necessitats de continguts de tota mena, des de continguts de molt alt nivell i tècnic d'execució fins a continguts de menys nivell. Si fa 10 anys algú hagués dit que la FIFA aniria a fer cobrir el Mundial femení sub-20 a Nova Guinea, ningú s'ho hagués cregut, perquè la gent hagués pensat ningú vol veure aquest Mundial sub-20 i menys si es fa a Papua Nova Guinea. Doncs ara no, ara hi ha interès per tenir-lo perquè hi ha suficients plataformes per passar-les. Llavors, aquest Automatic TV segurament serà capaç de cobrir les necessitats d'uns determinats clients que no necessiten tanta qualitat a l'hora de veure el producte aquest determinat. Amb aquests 22 anys, la televisió ha canviat molt. Ha canviat tant que fins i tot, li ha passat com a MediaPro, que fins i tot ha deixat de ser el que era. Quan nosaltres vam començar la televisió, en realitat era un electrodomèstic que teníem a casa, un aparell més o menys gran, instal·lat en una sala, on la família es reunia. La televisió ara, si li volem continuar de televisió, potser hem de canviar el nom, no? Però la televisió ara és pura i simplement una manera de fer arribar continguts, tota mena de continguts, entreteniment, ficció, informatius, fins al públic que pot rebre'ls a la seva casa o al seu ordenador o al seu telèfon en qualsevol dispositiu. I els pot rebre a través de múltiples plataformes. Ja sembla una tonteria que jo digui que ara ja no hi ha només 3 televisions privades, però és que ja no sols ja parlem de la TDT, ara hi ha plataformes de distribució de televisió, n'hi ha moltíssimes. YouTube és una plataforma de distribució de continguts. No parlem ja de Netflix, d'HBO. Vull dir que les plataformes s'han diversificat. Twitter és una plataforma de distribució de continguts. Facebook és una plataforma de distribució de continguts i tants Snapchat, tants com n'hi ha. O sigui, s'han multiplicat de forma enorme les plataformes. En aquest sentit, nosaltres segurament ja no fem televisió, sinó que fem continguts i procurem fer-los arribar a la gent allí on està i de la manera que prefereixi. La televisió, per tant, la creació de continguts i la seva distribució no està en crisi ni ho ha estat mai. Al contrari, no ha deixat de créixer
com no ha deixat de créixer la demanda de més i més continguts i la creació de més plataformes i més formes de distribució. Avui tenim al món més pantalles i més canals que mai, i totes demanden més i més continguts. Demanden tants continguts que fins i tot distribueixen continguts que un mateix es fa solet a casa. Es grava contant un acudit i el distribueix. Hi ha una plataforma que demanda aquest contingut, perquè hi ha un públic que vol veure aquest contingut, molt poquet, potser són només 200 persones, però hi ha un públic que el vol veure. O com passa en el món dels esports, un ara pot accedir a continguts que abans ni tan sols tenien producció, com m'explicava el cas aquest de Papua Nova Guinea. I tot això continuarà. Hi haurà més pantalles, més canals, més plataformes, més continguts a produir i a distribuir. El futur serà molt profitós per totes aquelles empreses que sàpiguin adaptar-se a aquesta nova situació. És a dir, que sàpiguin veure aquesta demanda de continguts, que no es quedin només amb el contingut que han anat produint o que creuen que només saben fer o que han anat produint quasi exclusiva en aquests anys i se'n donin compte que són capaços que la manera d'arribar al seu públic és utilitzar totes les plataformes i, per tant, produir continguts adequats per cada una d'aquestes plataformes. I no és del tot cert, no sols no és del tot cert, sinó que no és cert que la multiplicació de pantalles provoqui o hagi de provocar que els productes de qualitat se n'hagin de ressentir. Ni és cert ara ni crec que ho sigui en el futur. I us ficaré un exemple. Les sèries de televisió que ara tothom segueix, o que tothom seguim, tant les espanyoles com les americanes, angleses, israelís, daneses, superen en qualitat tot el que s'ha fet a la televisió de sempre. Jo us recomano que veieu aquesta sèrie de Crown, feta per la BBC, és una sèrie extraordinària, amb una qualitat poques vegades vista a la televisió. I vivim temps d'una competència ferotge per les sèries, cada vegada més interessants i amb major qualitat tècnica i de guió. Algú deia que les sèries aquestes estaven superant el nivell de qualitat de guió i de metratge d'una pel·lícula de cine. I és cert que molts dels esports que podem seguir per canals diversos, esports que abans no es cobrien, tenen una qualitat no tan satisfactòria. És a dir, quan anem a fer un partit de voleibol de segona categoria, òbviament no se li poden dedicar uns mitjans molt especials, però el client, a nosaltres, ens demanda, quan produïm grans aconteixements, uns estàndards de qualitat cada vegada més grans. Els mitjans amb els que transmitim avui els 10 partits de primera divisió cada setmana, no sols els del Real Madrid o el Barça, eren impensables tan sols fa uns anys. És a dir, que hem millorat moltíssim també en aquest sentit amb la qualitat. M'agrada, per tant, utilitzar la paraula democratització. La televisió s'ha democratitzat, s'ha fet més oberta. El vano de continguts al que tenim accés s'ha fet enorme, quasi inabastable. Però la qualitat dels continguts premium continua allí per satisfer els clients més exigents. Aquest optimisme que crec que jo desprenc quan dic que la televisió, la distribució de continguts està en el seu millor moment, i us vull ficar unes xifres de com està perquè les vaig llegir fa 4 dies, les tinc al cap, de distribució de continguts. Per l'any 2017, l'empresa que es gastarà més diners en continguts serà ESPN, que és una empresa de distribució d'esports, un canal de distribució d'esports, que es gastarà 7.400 milions de dòlars en un any, l'any 2017. La segona, i això sí que va ser una sorpresa per mi, serà Netflix, que se'n gastarà 6.200 milions. Jo, quan veig ESPN, soc capaç de veure els 7.000
300 milions o 400 milions. Perquè veig el Monday Night Football de la NFL i sé el que costa. Sé que costa 2.000, 2.000 i pico milions comprar un partit de futbol a la setmana durant la temporada. Ara, quan jo em fico a Netflix i començo a mirar les que tenen, em costa trobar els 6.200 milions de dòlars. Vol dir que fins ara no se'ls han gastat, però que tenen previst gastar-se'ls el 2017. Amazon, que aquí ni el coneixem perquè encara no tenim accés a la pantalla, té previst gastar-se'n 3.200 milions en continguts. I si sumem les 5 o 6 més importants empreses que es gasten en continguts als Estats Units, que serien, per l'ordre aquest que deia, ESPN, Netflix, segurament CBS, NBC, Amazon, HBO, la xifra és de més de 30.000 milions de dòlars. És a dir, que hi ha una gana, una fam de comprar continguts enorme. Jo m'imagino el senyor de Netflix que té els 6.400 milions de dòlars per gastar-se i jo estic segur que li deu costar trobar continguts, no? Li deu costar gastar-se'ls, no? A veure on vaig buscant aquests diners, no? Vol dir això que hi ha moltes oportunitats per a aquelles empreses que sàpiguin fer continguts adequats per a aquestes plataformes. De fet, nosaltres ja ho estem fent. Estem ja en tractes per fer una sèrie amb Netflix, però estem intentant desenvolupar la nostra branca menys internacional, que era la branca de continguts. Nosaltres som molt internacionals en producció audiovisual, serveis tècnics de producció i en drets esportius, i menys en continguts. Fem amb bastant d'èxit continguts aquí a Espanya, però el que volem és... I els venem bastant bé fora, però sempre són continguts continguts pensats pel mercat local, que després tenen una petita segona vida venent-los fora. El nostre interès ara és fer continguts internacionals per a aquestes grans plataformes. I per això estem intentant arribar a acords amb grans productors internacionals, amb grans productors executius, perquè treballin amb nosaltres amb la creació d'aquests continguts per a aquestes plataformes. Per això deia, i crec que aquestes xifres ho comprometen, que la distribució de continguts està en el seu millor moment i que té un futur prometedor i brillant davant seu. Com a mínim tenim allí 30.000 milions només als Estats Units per a veure qui els agafa. Però aquest optimisme és un optimisme davant la situació del sector global com a fenomen comunicatiu mundial. Quan un va a l'espai micro, una mica més petit, per exemple, la situació d'Espanya, les coses no són exactament igual. El sector a Espanya ve d'una crisi molt pregona, on per un costat les televisions privades en obert van haver de consolidar-se, fusionar-se, per poder subsistir. La publicitat va caure gairebé un 50%, de 3.000 milions d'euros va passar a 1.600, 1.700, i encara no s'ha recuperat i li costarà temps de recuperar-se. Lògicament, menys oferta, menys competència i, per tant, ajust en els continguts. Tinc aquí companys com el Joan, que segur que ho han patit i ho han viscut perfectament. I, per tant, molts més problemes per les productores que fan continguts aquí a Espanya perquè el nivell de competència havia baixat. I la televisió de pagament, mal gestionada durant molts anys per un operador quasi monopolista o monopolista totalment, que estava més preocupat en les seves guerres amb els seus propis proveïdors, com ara nosaltres, que en desenvolupar un negoci, i per tant aquest negoci no s'ha desenvolupat com havia de fer-se. Tot així, la televisió en obert està sortint, la cosa com que és molt variable, que està sortint de la crisi, podria dir, si hagués parlat fa 6 mesos, diria, està sortint amb força de la crisi, però avui hauria de dir, està sortint a poc de la crisi, perquè els primers 6 mesos de l'any van ser molt bons, els segons ja no van ser tant.
I és d'esperar que aquesta sortida de la crisi signifiqui un enfortiment de tot el sector a pesar de la mala situació que viu en Espanya encara totes les televisions públiques. I en quant a la televisió de pagament, doncs també sóc optimista aquí a Espanya. Hi ha nous operadors en el mercat que poden jugar un paper importantíssim. Jo crec que el nostre acord amb tots els operadors, incloent Telefònica, per distribuir entre tots ells el contingut més premium que hi ha a Espanya, que és la Lliga i la Champions, pot significar una gran oportunitat perquè d'una vegada per sempre la penetració de la televisió de pagament a Espanya arribi o intenti arribar als nivells d'altres països europeus. Com deia el Roger, aquí a Espanya estem al 30%, a Gran Bretanya estem, per exemple, al 60%. Com veiem, el panorama mundial i en especial, i l'espanyol, no s'assemblen massa, però quin és el camí que el meu sector, que és el sector de la productora de continguts, ha de seguir a Espanya? Al meu judici, el de tornar-se molt més internacional i veure el món com el seu mercat natural. Nosaltres, com deia, a Mediapro així ens ho plantegem, i ens ho vam plantejar pràcticament des que vam començar, des dels nostres inicis. Però en els últims anys hem insistit en això i el resultat és el que abans explicava. Però volem donar encara un impuls internacional als nostres continguts. Volem ser capaços de produir sèries internacionals com les que aquí ens arriben dels Estats Units, del Regne Unit o de Dinamarca. Per això hem arribat a acords de producció amb figures internacionals. Hem contractat com a director de creatius de continguts a Ram Teller, que és un productor executiu molt conegut, que va fer Homeland, amb Stephen Johnson o amb l'argentí Daniel Burman. Daniel Burman acaba de fer la primera sèrie latinoamericana per Netflix. Volem que treballi amb nosaltres. O aprofitar més el talent que tenim aquí. Tenim un gran talent també de productors executius molt bons, com el Dani Écija, que està a Madrid, que és un dels millors, un dels productors de sèries de més èxit a Espanya. Els continguts, per tant la televisió, tenen un gran futur, però ho tenen com a entreteniment global i aquest mercat mundial és el que nosaltres, a Mediapro, ens anirem a dirigir amb força en els propers anys. I com que suposo que no he omplert les expectatives que el Roger tenia sobre diverses coses, doncs si hi ha temps, estic aquí encantat de poder contestar qualsevol pregunta que em vulgueu fer. Començant per tu, que tenies tantes... Gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Jo crec que, òbviament, ha complert perfectament les expectatives. A més, jo crec que realment l'interès per saber què és exactament Mediapro i, com deia a l'inici, que és realment un cas d'èxit, he explicat una mica les claus d'aquest èxit, jo crec que realment és important. Com deia, jo crec que el sector audiovisual, si alguna cosa té, és que amb aquestes transformacions que ha tingut hi ha tants reptes i tantes incerteses que planteja un munt de preguntes. Deixa'm anar una molt àmplia o molt petita, depèn de com la vulguem veure. Anant a micro, tu a micro t'has referit a Espanya, anem a fer una mica més de micro i anem a veure com veus la situació a Catalunya, quines perspectives tenim a Catalunya. Has citat algun parell de vegades, cadascú explica el seu llibre, jo em vaig amb el meu que de moment és Catalunya. El tema és veure, per exemple, citat Dinamarca. Dinamarca és un país petit, 5,5 milions, i amb un cert èxit amb aquests continguts. Com podem fer que Catalunya, a part de Mediapro, que ja és un èxit, sigui també un país d'èxit en l'àmbit
de la producció audiovisual, o més d'èxit, depèn del que vulguem, si no vol dir que no tinguem èxit. Com podem tenir més d'èxit? I deixa'm fer una altra pregunta, perquè si no d'això... I aquest no la voldria centrar només en TV3. Les públiques europees, en general, estan en una situació de cert patiment, amb un cert debat sobre el seu finançament, sobre la seva situació. I una de les parts del patiment ve per part d'aquestes grans plataformes internacionals. Concretament, quan tu cites Netflix, tothom tremola. Ara després ja vindrà HBO, vindrà Amazon, però tremolen, no? Recordo una conversa amb la pública bavaresa, que a més participa de la pública alemanya, per tant no és el nivell tan micro, i si patíem per alguna cosa, patíem per Netflix. Com ho veus, tot això? Hi ha moltes coses aquí. Sí. Primer, jo crec que nosaltres som una productora catalana i treballem des d'aquí. I tenim la seu aquí i els gestors i els socis estem aquí, a Barcelona. Estem a Catalunya i som catalans. I treballem des d'aquí per tot el món. Treballem a Madrid, treballem a Buenos Aires, treballem a Nova York. I treballem per tots els canals, intentem fer treballar per tots els canals de televisió del món. Si ens haguéssim quedat només a treballar pels canals espanyols o pels canals catalans, doncs no haguéssim crescut el que hem crescut. Jo crec que hi ha talent suficient aquí com per poder plantejar-se el treballar pel món mundial, que diu aquell, no? A més, aquí a Espanya la situació per la producció de continguts és una situació bastant complexa pel fet que existeixen només pràcticament dos operadors. I quan existeixen dos operadors, quan una productora, i ara jo estic al Consell d'Antena 3, també coses que dic tampoc no vull, però no donaré opinions, però donaré coses que són òbvies. Les cadenes són més capaços de ficar les seves condicions als productors. Hi ha aquí alguns productors que ho saben perfectament. Pràcticament en aquests moments a Espanya no existeixen les productores independents perquè la mena de contractes que firmen amb les cadenes són uns contractes que són pràcticament, em diria, d'ajut a la producció. És a dir, sembla que la idea, el copyright, el tot, el tingui la cadena i aquesta cadena hagi anat a buscar una productora perquè li faci una producció, quan tots sabem que no és així. El que passa és que les cadenes, com que no hi ha competència, són capaces de posar les seves condicions. I això també influeix a l'hora que aquestes cadenes puguin anar a vendre els seus continguts a fora, a l'estranger. Per tant, això també és una mica culpa nostra, perquè com podem reaccionar una mica amb això d'aquí? Home, per què ens passa també això? Doncs ens passa perquè tampoc volem arriscar. També volem que les cadenes de televisió ens garanteixin, escolta, mira, jo et venc el passe a tu aquí a Espanya i tu em pagues tota l'obra sencera. Clar, llavors ells veuen que els necessites. Per tant, també s'ha de prendre una mica més de risc. Si prens una mica més de risc, llavors tu imposes les teves condicions. Però sobretot has d'intentar no dependre només del mercat d'aquí, sinó anar-te'n a buscar coses fora d'Espanya. I jo crec que a Catalunya, que per la situació, si tenim el talent que el tenim, el que hem d'aspirar és això, és arriscar una mica, anar a buscar el vendre els nostres productes al mercat mundial, no solament aquí al mercat espanyol, fer-los específicament pel mercat espanyol. I després ja mirarem a veure si podem vendre alguna coseta, un passe, una llauna, això que en diuen, o un format, sinó vendre la sèrie tal com funciona ara el món de les sèries, que és un món absolutament internacionalitzat i les sèries es distribueixen per tot el món. Això és una mica... Ara, si vas després a la televisió pública, jo crec que a les televisions públiques has de dividir dues coses. Catalunya és un cas molt especial en quant a la televisió pública. Jo crec que no es pot comparar amb Dinamarca o amb Espanya o amb França. Les televisions públiques de França, Dinamarca o Espanya tenen una funció molt diferent a la que té Televisió de Catalunya. Televisió de Catalunya té una funció, diguem-ne així, social, que aquestes altres cadenes no tenen. O com a mínim, aquestes altres cadenes l'han de justificar que tenen aquesta funció social. És a dir, han de justificar-la amb una programació diferent
a la que fan les cadenes privades, perquè no tenen altra forma de diferenciar-se. TV3 sí que la té. TV3 és una eina, és l'eina principal que té Catalunya perquè la seva llengua sigui una llengua de prestigi i utilitzada per tothom. I per tant, només amb això ja no té que justificar res més. I a partir d'aquí només ha de construir una televisió. Però té un problema molt greu, i és que és una cadena de televisió que si vol influir, si vol que aquesta llengua realment, que serveixi com aquesta mena d'eina, ha de competir en un mercat de 45 milions, en el qual els seus competidors es dirigeixen a 45 milions de persones, quan ella s'està dirigint només a 6 o 7 milions de persones. I per tant, quan va comprar un contingut internacional que sigui, ella només serà capaç de recollir ingressos com si tingués 6 milions i els seus competidors que també compraran el mateix contingut recolliran ingressos per 45 milions. Per tant, a Catalunya el que s'ha de fer és buscar un model que permeti realment treballar la qualitat. Vol dir que tothom ha de fer esforços i sacrificis en un moment determinat i tothom, vull dir, des de la gent que ha de saber que tenir aquesta televisió li ha de costar uns diners, perquè li ha de costar uns diners, no pot ser que la tingui gratuïtament, és impossible, i també la gent que hi treballa ha de saber que compleix aquesta funció, que no està treballant a una altra mena de cadena, que està treballant en una cadena que compleix una funció determinada. I si tothom ens fiquem d'acord amb això d'aquí, doncs jo crec que solventarem la greu situació que té ara TV3. En quant a Netflix o altres OTTs, a mi no és que no em facin por, a més que jo els trobo que són uns clients collonuts per nosaltres, no? O sigui, que a mi m'ha agradat molt. Però de cara a les cadenes, efectivament hi ha molts països en els quals Netflix ha causat un gran impacte. Ja m'explicaven que a Holanda Netflix té gairebé 1,5 milions o 2 milions d'abonats. Per un mercat com l'holandès això és enorme, és enorme. Seria com aquí tenir, no sé, Holanda que deu tindre 15 milions d'habitants, una cosa així. Imagineu-vos la regla de 3 amb Espanya, no? Potser estaríem parlant d'un Netflix amb 5 milions d'abonats, que no la té cap cadena de pagament. Aquí a Espanya la penetració, sabeu que Netflix no dona xifres, però hi ha enquestes que van dient. La penetració aquí a Espanya sembla ser que està sobre els 200.000 abonats, 150.000, 200.000, la cosa vol dir que tampoc és una cosa amb la qual òbviament aniran creixent. Però aquí sí que jo crec que hem de jugar la carta jo com que el que crec, és a dir, a mi, si totes les cadenes espanyoles i tots els Netflix i tots els HBOs emetessin en català, jo tancaria TV3. No tindria cap mena de sentit. Tancaria demà. Perquè ja m'estarien complint la funció que han de complir. Per tant, el que nosaltres hem de... Ara, he dit una cosa que espero que el titular no sigui Tacho Benet quiere cerrar TV3, no? Perquè estem d'acord que no ho he dit, això, no? Que he dit una altra cosa, no? O sigui, almenys el que ho posi, que ho fiqui amb càrrec de consciència. El que vull dir és que al final hem de ser nosaltres, com a país, també la gent, els polítics, el poble, el públic, el que ha de demandar. Aquestes empreses són molt susceptibles a allò que els demana la gent, molt. I pot semblar que no, perquè són una companyia americana, que no sé què tal i qual. No, però si tu demandes a Netflix, i molta gent demana a Netflix que vols els continguts en català, i que al final, llavors, nosaltres hem de demandar, com a país, que els continguts televisius que se'ns facin aquí, se'ns facin, que hi hagi també l'opció de tenir-los en català. I tenim el dret a demandar-ho i tenim el dret a que ens ho donin. Per tant, a mi el que em preocupa en l'àmbit de Catalunya, aquests Netflix, aquests HBO, és que realment no signifiquin un retrocés en quant a la presència de la llengua catalana. Però crec que si nosaltres fem el que hem de fer i tenim una resposta com la que hem de tenir, podem aconseguir que finalment també, que no siguin aquest retrocés, sinó que siguin un avanç.
La preocupació realment és compartida, precisament, perquè tenim d'una banda que l'audiència de TV3 es va reduint, mentre que, òbviament, les audiències d'aquest tipus de plataformes va augmentant, o del pagament. Però l'audiència de TV3, el problema que tenim amb TV3, el problema que tenim és que ens hem deixat arrebatar la justificació. Nosaltres, quan fèiem TV3 al principi, i aquí hi ha gent que era, teníem molt clar el que estàvem fent. I crec que el públic de TV3 també tenia molt clar per què ho fèiem. I ningú posava en qüestió els diners que costava fer TV3. Ningú els posava en qüestió perquè s'entenia perfectament que això es necessitava. En aquests moments nosaltres mateixos hem caigut en la trampa. Segurament per culpa nostra, perquè com que tampoc l'hem sabut gestionar bé, perquè clar, han passat 30 i escaig d'anys des que TV3 ha sortit, no l'hem sabut gestionar bé, doncs no li hem donat al públic, com diuen als Estats Units, el taxpayer, no li hem donat la sensació que aquests diners que està disposat a que TV3 costi s'estiguin gastant de forma adequada. Aquest és el problema. Però si tu dius, no, és que TV3 costa no sé quants mils a més l'any, bueno, és que potser els ha de costar. És que potser els ha de costar. L'únic problema és que amb aquests diners ho hem de fer millor, perquè en aquests moments hi ha uns imponderables que no ens deixen que s'utilitzin bé aquests diners. I si s'utilitzessin i si els gestionéssim bé, estic convençut que aquesta polèmica que hi ha ara al diari, que jo em fico molt nerviós com la veig, de si s'està gastant massa o que això no s'ha gastat massa, o que el que costa TV3, i aquesta demagògia sobre el que costa TV3, home, doncs això és com, no sé, a veure, em fico molt nerviós també quan veig que hi ha molta gent que en honor de la seva d'això diuen per què la Generalitat s'ha quedat les estacions d'esquí del Pallars. I jo dic, bueno, sembla molt bé que les privatitzin, si s'han de tancar, que es tanquin, però llavors tampoc subvencionin el transport públic del Baix Llobregat o el transport públic de Barcelona, perquè clar, tots els diners que ens gastem al transport públic de Barcelona, al senyor del Pallars li importa un soberano bledo. El senyor del Pallars el que vol és que li subvencioni l'estació d'esquí. Llavors, més o menys amb TV3 hauríem de buscar una mica això d'aquí, no? Quan la gent protesta, escolta, per què tot això? Escolta, és que es necessita. Hem d'entendre que aquesta és una funció molt important, definitiva. És com si demà ens fiquéssim a dir que hem de traure els diners que ens costa a l'escola ensenyar el català. Per què? Perquè el que volem és que els mestres siguin bons i que facin classes bones, ben fetes, i que tinguin... Doncs el mateix hem de fer en TV3. És una eina tan bàsica com poden ser els mestres d'escola. Doncs que sigui una bona eina. Jo estic absolutament d'acord. El veure és realment com ho aconseguim, perquè la realitat, i amb això acabo aquí, la realitat quina és? La realitat és que l'audiència es redueix. L'audiència es redueix, mira, a la televisió l'audiència es redueix només per una raó. Només hi ha una raó, n'hi ha dos, però l'altra no. O sigui, es redueix perquè has deixat d'emetre a no sé quin lloc. Això no és una raó. Només per una raó, perquè els teus continguts no són més bons que els altres. Llavors, pujarà només per una raó, perquè els teus continguts siguin millors que els altres. Sí, però sembla molt fàcil, però els continguts requereixen diners. Tu no faràs millors continguts amb menys diners, trau-t'ho del cap. Això que la gent va dir, no, han de ser més eficaços i els diners que tenen en continguts gastar-los millor. Escolta, no, estic convençut que gasten els diners en continguts de manera sensacional. El problema és que no n'hi ha prou. El problema és que els diners, en lloc d'anar als continguts, se'n van a altres llocs. Llavors, tu el que has de fer és traure diners d'aquests llocs on no estan incidint amb la teva pantalla i portar-los allà on incideixen a la teva pantalla, en els continguts. I quan facis això, creixeràs en audiència. Està clar. Diguem, aquí el contingut és el driver del temps. El contingut és el rei, no hi ha més volta de fulla. I l'altre tema és veure com aquestes noves plataformes, com tu bé deies, s'incorporen també el català. Si van tenir una reducció i els altres no ho ofereixen en català... Jo he dit abans que hi ha grans empreses o empreses que quan es fan grans i que nosaltres lluitarem sempre, almenys mentre jo hi sigui a Mediapro, perquè això no ens passi, acaben creient-se que són més importants elles o els seus treballadors o els seus directius, més important que els seus clients. Llavors,
Quan una empresa com TV3, hòstia, sembla que estic dient aquí unes coses, que sembla que estigui parlant en petit comitè i hi ha molta gent, no? Però bueno, quan TV3, a TV3 li passa això? Sí, li passa això. Quan la gent que està a TV3, la gent que gestiona TV3 des del primer fins a l'últim, es creuen més importants que el projecte que fan. I creuen que TV3 està feta perquè ells hi treballin o perquè ells la dirigeixin. No, no, no. TV3 està feta per donar aquest servei al públic. I quan deixen de tenir present que ells el que fan és donar aquest servei al públic i consideren que això és una roda i que estem aquí dintre per continuar fent rodar la roda, és a dir, quan se creuen que són més importants que el seu client, és quan la cosa va a la baixa. Molt bé. No monopolitzarem nosaltres això, sinó, sisplau, quines qüestions hi ha allà i després... Si es podeu identificar i així... Tinc el Carles, que és amic, suposo que em farà una pregunta fàcil. Ja està preparat així. No, sí, la faré que quedis bé. No, era per defensar TV3, en certa manera. Ah, molt bé. Sí, així no seré el de TV3 que defensa TV3. No, bàsicament dius que no caldria TV3, jo penso que sí que caldria TV3 quan totes les televisions parlessin en català. La primera és, primer vam néixer, i dic el vam perquè estàvem allà al principi, era per ser l'eina de normalització lingüística, i després vam acabar sent la Televisió Nacional de Catalunya, o que volia ser TV3, la Televisió Nacional de Catalunya. Llavors, sí que hauria d'existir TV3, el que passa que sí que l'alliberaríem de tota la pressió de necessitar l'audiència. Penso que TV3 hauria de continuar existint, però no tindria aquesta necessitat de robar l'audiència als altres. És a dir, el català desapareixeria com a la missió principal de TV3, només és defensar això. No, saps què passa, Carles? Que ara podríem entrar aquí en un debat sobre això, et diria unes coses i altres. Jo he dit que he dit una frase com a una mica provocadora per això d'aquí. O sigui, puc fins i tot estar d'acord amb tu, però de tota manera és un debat absurd, perquè no estem en aquesta posició. Semblaria, és típic dels catalans. Ara ens fotríem a discutir sobre si quan totes les d'això hem de tancar TV3 o no, quan el que hem de fer és que HBO parli en català i que l'altre parli en català. Llavors ja ho discutirem, això d'aquí. Només això. Si puc dir una altra cosa, només molt curta. Com que dius que els millors continguts són els que fan que es miri la tele. Segurament, en comptes de millors, també entraré en una altra història rara. Segurament són els continguts que interessen més els que fan la tele. No sé si Salvados aquí tots pensaríem que és el millor contingut per la tele, però sí que és el que interessa més. És a dir, el millor és complicat, però bueno. Jo crec que es poden fer continguts molt bons per la televisió amb molta audiència i de fet no totes les cadenes passen Salvados. No. Ai, perdona, he dit Salvados, però volia dir Sálvame, perdona. Sálvame. Vull dir que hi ha continguts de tota mena, no? A veure, una pregunta allà, després allà... Bé, és igual, comencem per allà i després... Tenim el micro... Sí, hola, soc el Jordi, de TV3. Molt bé, encantat. Heu parlat que el contingut és el rei. És el rei el contingut o és el rei la distribució sense anar condicionat al mitjà que el reprodueix o el dispositiu que el reprodueix i és el rei la visualització d'aquest contingut? I enllaçant amb això, parlem molt de Netflix, parlem molt de HBO, etc. I Facebook Live, que al final no és live, sinó que és un distribuïdor més de continguts i és un pati en el qual està tothom. I enllaçant amb això, cau l'audiència de TV3 al dispositiu tele, però cau l'audiència de TV3 o cauen els continguts de TV3 a plataformes, per exemple, com Facebook? A veure, primera, és que no entens molt bé la diferència. Efectivament, el contingut és el rei en el sentit que el contingut és el que et fa arribar a l'espectador, et veurà pel contingut que tu li has distribuït. Sí, però depèn de com el distribueixis. Perdona. Però, crec que també ho he dit, tu has de tenir en compte a l'hora de fer el contingut per quin canal de distribució l'utilitzaràs. Perquè a més ara estem en un moment en què la televisió, i torno a dir que quan jo dic televisió ja no em refereixo a electrodomèstics, sinó em refereixo al fenomen comunicatiu,
ja se segmenta. Abans el televisor era un únic i es veia. En aquests moments pot segmentar per edats, per classe social, per sexe, depenent del dispositiu pel qual s'estan veient els continguts determinats. I per tant, ja es fan els continguts tenint en compte quina mena de persona és la que els veurà amb aquella determinada manera. Però en qualsevol cas, el contingut és el rei, és el que fa que et puguin veure. Tu el que has de fer és adaptar-lo a la forma de distribució. La segona, en quant a Facebook Live, fixa't que jo no sols he parlat de Netflix i de HBO, he parlat de Twitter, he parlat de Snapchat i efectivament Facebook Live serà un competidor, fins i tot hi ha qui diu, si tu llegeixes articles per ahí, que és el que desbancarà a tots, Netflix, tota aquesta gent. És possible, no ho sé, però efectivament. I l'audiència de TV3, si és més o menys, la veritat és que no tinc la dada exacta, però estic segur que més o menys la gent, quan més jove és la gent, més veu la televisió a través dels diferents aparells, a través de la TV3 a la carta o de Facebook Live, aquest tipus de coses. Per tant, si tu tens una audiència una mica més envellida, segurament també sortiràs perdent a l'hora de la distribució amb aquests mitjans, perquè la teva audiència no els utilitza amb tanta facilitat com la gent més jove. Hola, soc Martí Petit, de l'àrea de recerca del CAC. Primer voldria fer un afegitó que aviam si queda, i és que el contingut és el rei i la llengua és la reina. A partir d'aquí es podria plantejar aquesta mobilització de l'audiència en favor dels continguts en català de les noves plataformes. La segona és una pregunta sobre la proposta de la Comissió Europea en el marc de l'estratègia del mercat únic digital sobre l'harmonització de les 28 normatives nacionals en copyright, que ha concitat una reacció contrària a molts dels actors establerts que hi ha, des de l'MPAA a Europa fins als productors francesos, danesos, alemanys, etc. I que constaten o adverteixen que una unificació del mercat del copyright a Europa el que comportaria és la creació de 3-4 grans grups pan-europeus, la desaparició de la majoria dels actors nacionals amb la conseqüent risc de pèrdua de diversitat en la distribució dels continguts. I aleshores a partir d'aquí voldria saber l'opinió de Mediapro sobre aquesta proposta d'unificació del mercat del copyright a Europa i si s'acabés acomplint aquesta proposta, Mediapro seria un dels actors beneficiats o simplement s'hauria de comprovar, a veure quina és la situació. Gràcies. Nosaltres hi estem, i jo personalment estic radicalment en contra. Crec que tal com està formulada jo crec que està fet per una gent que viu en un món irreal, que és el món d'una Europa unificada, com si ja estigués unificada, com si no existessin llengües, com si no existissin cultures diferents. O sigui, hi ha una gent que té una idea al cap, que és dir, no, que viu allà a Brussel·les, hem d'anar a fer, i a partir d'aquí comencen a fer sense tenir en compte res de la realitat de cada una de les nacions que hi ha a Europa i de cada una de les cultures, que són completament diferents. Jo vaig estar a Brussel·les, em van demanar un dia i vaig anar i vaig fer una conferència explicant, i vaig tenir una discussió bastant forta, bastant pujada de to amb la gent del Partit Pirata i amb la gent dels diferents cafès, perquè senzillament no atenen a cap mena de raó, sinó senzillament pensen, no, això s'ha de ser lliure i fer el que vulguis. Crec que no correspon a la idiosincràsia europea, perquè i no s'entén que a Europa, si no hi ha un mercat unificat en l'audiovisual,
no és perquè hi hagi traves a que es faci, sinó perquè no existeix aquest mercat audiovisual unificat. Perquè si existís aquest mercat ja estaria copat. És a dir, en aquests moments no hi ha cap prohibició de tenir un únic copyright per tota Europa. A ningú se li prohibeix que pugui decidir aquesta obra meva la vendré amb algú per tota Europa. Ningú. I li prohibeixo que faci distincions per països a l'hora de vendre. No pot vendre aquesta obra meva amb exclusiva per França o amb exclusiva per Itàlia. L'ha de vendre per tota Europa. Si algú vol fer, ho pot fer. No hi ha cap llei en contra. El que pretén aquesta normativa, justament, és obligar-te a fer això d'aquí. O sigui, sota una pàtina d'europeisme i una pàtina de liberalitat, és absolutament tot el contrari. El que fan és obligar-te a fer-ho d'una manera i prohibir-te que ho facis d'una altra. Prohibir-te que ho facis de la manera en què s'estan fent les coses ara. Per exemple, amb les coproduccions serà un desastre, perquè si una empresa, doncs una empresa espanyola que vulgui fer una pel·lícula en coproducció amb França i vagi a França i el productor francès li digui d'acord, jo et fico tants diners, fem aquesta coproducció i jo em quedo el primer passe o els dos passes, o em quedo els drets per emissió a França, això no ho podrà fer, perquè senzillament no es podrà vendre els drets exclusius per països. Hi haurà un senyor, és a dir, a qui ho comprarà un senyor de Luxemburg i ho podrà emetre a tota Europa, perquè no hi ha restricció per país. Què vol dir això? Que no hi haurà coproduccions. Amb els drets esportius, què passarà? Doncs que segurament s'apujaran els drets en un propi país. Per què? Perquè, per exemple, els drets de la Lliga Espanyola a Espanya valen molts diners. Per ficar un exemple que no sigui Espanya. Els drets de la Premier League a Anglaterra valen molts diners, una barbaritat de diners. Però la resta d'Europa valen però poc. Doncs com ho farà el senyor de Sky o de BT per comprar els drets exclusius per a Anglaterra? Haurà de comprar els drets per tota Europa. Com que no existirà, haurà de comprar per tota Europa. Però llavors ell què farà? Què en farà d'aquests drets? Com els podrà revendre a França? No els podrà revendre a França perquè si els revèn amb un francès, aquest francès tindrà dret a emetre'ls per tota Europa, incloent Alemanya. Què farà? Se'ls quedarà per ell només per Anglaterra. I dirà, jo no distribueixo res més, me'ls quedo només per Anglaterra, perquè el mal que em fa si distribueixo a Europa és que em trenca la meva forma. Per tant, està fet d'una manera que no se n'ha adonat de quins són els verdaders mercats. I amb l'audiovisual, amb altres potser no, però amb l'audiovisual no existeix un mercat europeu únic. Existeix mercats nacionals o per cultures a vegades, però no un mercat nacional únic. Però hi ha una gent allà que ha decidit, que són més talibans que ningú, que han decidit que volen que hi hagi, que no, que hem de crear aquest mercat únic. Bueno, val. No existeix, doncs hem de crear-lo. Esperem que no s'aprovi per això. Hola, soc Jordi Fortuny de la Corpo, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Bueno, una prèvia, estic totalment d'acord amb el comentari del Carles Gené sobre TV3, per descomptat. El dia que HBO, Netflix, que parlin en català, jo seré el primer que firmaré perquè TV3 no tanqui. Sí. No, com a mínim tindria... Com que no passarà, no passarà. Com a mínim tindria la mateixa justificació de totes les altres televisions públiques europees, si és que en tenen. Com a mínim tindria aquesta. A la pregunta. Amb això tens tota la raó. Abans has comentat el tema de la internacionalització de les produccions audiovisuals, que és el pròxim repte. Vosaltres ja hi sou, però voleu anar a més, has dit, no? I has dit que aquí el que ens falta és el risc, prendre els riscos que això representa, no? Deixar la seguretat del client del qual ets dependent i arriscar més. Home, jo tinc la sensació que aquí hi ha una petita trampa. Mediapro és un exemple, si vols
tu incipient o com tu n'hi vulguis dir, d'aquesta assumpció de riscos, però teniu el coixí financer que us aporten totes les altres activitats, especialment el tema dels drets esportius. La resta del món de la producció audiovisual aquest coixí no el té. Qui finança aquest risc? A veure, El dia que ho sapiguem... deixa'm una cosa. Primer, nosaltres no tenim els drets audiovisuals com a hermanita de la caritat de les altres d'això. Són totes molt rendibles. A veure, és que tampoc vull... Se fiquen exemples i diuen coses que a vegades sembla que es diguin veritats absolutes, i jo procuro no dir veritats absolutes, jo parlo en general de coses concretes. Jo crec que qualsevol productor que fa productes audiovisuals en aquest país i que els ven aquí a Espanya té la sensació de que hauria de quedar-se amb algun dret més quan ho ven a les cadenes de televisió, i de que la seva participació a aquesta obra audiovisual hauria de ser més reconeguda. Això és així, això s'ha de... Jo crec que s'havien donat passos en aquesta direcció, però amb la consolidació dels canals, la conseqüència lògica d'aquesta consolidació de canals és que això s'hagi anat cap enrere. Jo dic, quina és una de les maneres d'això també trencar una mica? Doncs assumir alguna mena de risc. Agafar i dir, escolta, jo no vull que em financin el 100% de l'obra, sinó que jo hi fico també una part d'aquests diners i, per tant... Home, jo crec que les obres s'han de finançar per elles mateixes. I que mal està si una empresa el primer que fa és pensar, bueno, mira, els diners, com que perdo diners aquí, ja els trauré de no sé on, malament rai. Però el que s'ha de tenir és un coneixement i tindre una visió, crec jo, no dic que la tinguem nosaltres, però quin és el món ideal? Un coneixement i una visió del mercat internacional, conèixer-lo i tindre una visió de com és i quines són les seves necessitats, i pensar que el teu client no sols està aquí, sinó que també està allà, i dirigir-te també allà, de tal manera que quan tu vagis a produir-lo tinguis també la seguretat, tinguis la mateixa seguretat de que el 100% de la teva obra estarà finançada, però no només per gent d'aquí, sinó que també tindràs uns compradors, que potser encara no els has pogut tancar perquè volen veure l'obra, però que com que creus en tu mateix i creus que l'obra valdrà la pena, aconseguiràs vendre'ls allà. O sigui, és en aquest sentit que em refereixo una mica d'assumpció de risc. Però jo no estic d'acord en fer obres que siguin deficitàries. Més qüestions? Doncs, si no hi ha cap altra qüestió, agrair-li a Tacho Benet que hagi fet tant la intervenció com després les respostes, que han estat francament molt interessants. A vosaltres agrair-vos la presència i desitjar-vos, perquè no farem cap altra sessió, molt bon Nadal i molt bon any 2017. Ens veurem al gener. Moltes gràcies. Moltes gràcies.